L'univers meu són tres realitats: jo mateix, els meus mots i el pensament de tu. El més feble dels tres sóc jo, un mortal dels que es mouen i suen i esperen un autobús promès. Per sort sóc ric de mots que els potentats no comprendrien, mots que, maldestre, afilere i combino potser a mitges, però bregant, adelerat, a totes hores, empès del pensament de tu, dens i enorgullidor, encès al fons de mi, única força que em justifica el seny, la sang i la rauxa.